Carni. Con carni. Carni. Sí. ¿Sabes? No, però saps que m'he dutxat, tu? Que vuoi vedere la madre? Ma fatto cosa vuoi? Fai tomate? No. Ah, tiene qua no? Ma lei l'ha Digues alguna Algo. No sé. Què noi? Què filmes? Això? Pugui evitar que dins. Ai, bona pinta demanar-li les tisores per després de lloc. Jo, que estan bons. No. Ai, Solo total. compro els 4 amb els petitets. Ah, ho fem el tram al deixem. La reivindicació per a l'espanyola, eh? No. Espera. Fareu de formatge d'atún. De carn. Ai, que faig puesto. Després del mateix. Puedes venir de allí. No sé, anem a això. Però segur que li gustes la mare del Jordi Lan, eh? Me gusta sa mare que no mi. Sí, sí. A mi li gusta a tothom. Son riure que palla. Jo me conec un dia. Va una mica més. Ara estàs vermell. Choco, pues tenemos una blanca de chocolate. Que la vull jo. Patet vermell, que vas vermell. Vamos, posa el patet. La mantequilla aquí a la pizza, la xocolata. A conill, que conill al costat. Una bona moneda. Jo penso que menjar més que 10 anys. Ja em torna la infància. Ah, que tens que gran que t'has fet, eh? Oh. Vols anar com els veuràs? Que mira el cap per l'altre no. Mai mo. Ell va cap allà, tu no passes. Llengua aquí. No, no, no. Jo no. A mi ningú em pot fer res. Algú té forquilles? Oh. No, que sí, no, perdó. Oh. Molt ideal, per la Maimó. Pas, eh? No conec un pollet que es fa. És la Nala, la nòvia del Rei León. Fíjate, guapa, que te queda guapa. Què ha fet la bona? Mirar-nos la Nala. Home, perquè estem esperant que algú crio, però que veig que no ens donen pressa, anem a comprar un gos. Ai, Maimó. Vol o no? Ara, si marxes, ja l'has pagat. Per què? O sigui, anem a comprar... No, és molt clar, és que tiene allà. Compres el Bobby Feber, que vagi fent. Pensa que mira, ficaries aquí, ficaríem aquí el carrito, tu. No, aquí soles no. La nada, el carrito, no, nada, se me ve la familia, ja. O sigui, si la que ve aquí podrà tindre 4 mesos, Ramon. 3. Calcula que Frena l'eca, la veiem malada, eh? Frena l'eca. Aprovecha't del dance aquí. Això, t'apurate. No te saltes damunt ni res. Anna, però no fa res, Anna, és un cadell. Va, gorda. Si no fan res. Si no fan res, el vostre dona. No, però si no conec... No mireu, no mireu. Més! Espenyeu-vos! Espenyeu-vos! 3. Jo la miro, no existeixo. Maimó, gira't, mira el mosso, a la cara. Tu ves gravant i passeu a la teva. Comenceu a gravar i veiem pel·lícula. Ara per sol la cara. La que vuelve que alternar y la última vez que me La cámara, no me sigue.